Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro, viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El Yakari a la terra dels llops. Vinga, llavor de bisó! Ara et toca a tu, t'esperem! No tinguis por! Por, jo? Que no em coneixes o què? Però si heu baixat a la velocitat d'un cargol, home! Jo necessito velocitat! Fins ara, llimacs! Baixaré per aquí. Va més pendent, aniré més de pressa. Ens trobem al campament! Vés amb compte, llavor de bisó! Llavor de bisó! Quin mal! A part de ser un orgullós, també és un nyicris, aquest. Però crida molt, no trobes? Potser s'ha fet mal de veritat. Llops! Llops! Ens n'hem d'anar de pressa. Espera, fill del tro! És un gallina, aquest. El fill del tro no és un gallina, només li fan por als llops. I amb raó. I a vosaltres també us n'haurien de fer. Llop turmentat! L'instint dels animals està molt més desenvolupat que el nostre. Aquest cop no se m'escapa. Ja! I vosaltres, marrecs, torneu ara mateix al campament, vinga! El rastre serà fàcil de seguir. Puc venir amb tu, si vols. Ni parlar-ne, toqueu el 2 i aviseu a tothom que han vingut els llops. Això ja és una cosa personal entre els llops i jo. Està molt esverat. Sembla que estigui sonat. El remeier de la tribu explica que va viure una experiència que el va afectar molt. Va ser un dia que es va trobar un llop, fa uns quants anys. Un llop enorme i dominant. El líder de la llopada. Ara, no pateixis, que ja et tornaré a trobar. El llop va quedar ferit d'una pota durant la lluita. I el llop turmentat li va quedar una cicatriu al braç i va quedar tocat per sempre. Des d'aquell dia només pensa en una cosa, venjar-se d'aquell llop vell que anomena Tres Potes. Val més que tornem. El llop turmentat té raó, hem d'avisar el cap. Ei, vens o què, tu? Jo hi podria parlar amb els llops. Així potser s'arreglarien les coses. Primer els hem sentit udolar i llavors ha vingut el llop turmentat i ens ha dit que tornéssim al campament a avisar-vos. Després ha seguit el rastre dels llops. Fill del tro! Però què fas, home? Per què et vols amagar? Va, que no passa res. No pateixis, que no hi ha cap perill que els llops vinguin al campament. Ai. No em fan por, els llops. No, només mirava què hi havia aquí dins. M'has d'ajudar, fill del tro. Ja saps que els animals m'entenen. He de trobar el llop turmentat i resoldre el problema que té amb els llops. M'acompanyes?
Amb els llops? No dius que no et fan por? Som-hi! A un cavall no li fa por res, tret de les serps i els llops. Aquest cop no et puc ajudar. No te'n vagis, home! Molt bé, ja ho he entès. M'hauré d'espavilar sol. Per sort, encara li puc seguir el rastre. Ostres! El Tres Potes? Quina por que he passat! Gran àguila! Per què tens por, Yakari? És que els llops són perillosos. Què passa? Que t'ha fet alguna cosa, aquest? El llop turmentat té les seves raons per tenir por dels llops. Tu també? A més, t'he concedit el do de parlar amb els animals. Te n'hauries de donar tu sol. Va, segueix-me. Anem a buscar els llops. On aneu? Torneu-me'l! Torneu-me'l ara mateix! No puc anar descalç pel món! Ai, que bufons! Et presento tota la meva família. Tres Potes! Benvingut a casa nostra, Yakari. No hi ha cap raó perquè els homes ens tinguin por. Només ataquem si ens sentim amenaçats. És el que va passar amb l'home de la teva tribu, el caçador que es disfressa de llop. Si no ens voleu fer res, per què udoleu tan fort? Ens fa molta por. No són udols, són cants. És la nostra manera de cantar. Doncs quina manera més estranya. T'explicaré una història. Fa molt de temps, quan els llops van formar el seu primer grup, van cantar un primer cant llarg interminable d'alegria, però el sol no li va agradar gens i es va pondre més aviat que de costum. Es va tapar les orelles amb els núvols, però el cant va treure la lluna que es va fer ben rodona per escoltar-lo. Orgullosos de tenir una admiradora tan bonica, els llops van multiplicar el seu entusiasme. Per això udolem a la lluna plena. Quina història més bonica. Torna al campament. Aviat es farà de nit. Espero que no tornis a tenir por dels llops mai més. Mai més, t'ho prometo. Llops! No és res, només són llops que canten. Passa alguna cosa, hi he d'anar. Tres Potes! El teu amic que es disfressa de llop té problemes. Només el pots ajudar tu. Llop turmentat! Ha caigut en un parany. No se'n sortirà si no comença a respectar-nos igual que nosaltres us respectem a vosaltres. Ha de fer un gest que demostri el seu respecte i la seva submissió. Només tu li pots explicar. Vés-hi, Yakari. Vés-hi. Marxeu! Vinga! Fora! Atura't, Yakari! No vinguis! No hi pots fer res! No et quedis aquí, és massa perillós! M'has d'escoltar, llop turmentat. Però... és màgia, això? Els llops no ens odien ni ens volen mal.
Només volen que els homes els respectin i volen compartir aquesta terra. Si fas com jo i ho acceptes, podrem tornar al campament sense problemes. Entesos, et faré cas. Gràcies, Yakari. Sempre t'agrairé el que has fet per mi. No hi torneu! Uf, ja està, s'ha acabat, llop turmentat. No correm perill, ja és hora que tornem al campament. Fill meu, patíem per tu i pel llop turmentat. A partir d'ara dieu-me llop tranquil. Gràcies al Yakari he recuperat la pau d'esperit.